L'alegoria de la llibertat La llibertat guiant el poble és el primer quadre polític en la història de la pintura moderna. Exalta la insurrecció que, el juliol de 1830, va acabar amb el terror blanc de la monarquia borbònica restaurada. En unes línies adreçades al seu germà, el mes d'octubre d'aquell mateix any, de la Croa escrivia «He començat un tema modern, una barricada, i, si no he lluitat per la pàtria, almenys pintaré per a ella. Encara que la frase deixa entreveure una certa justificació davant de la seva passivitat envers els desdeveniments polítics del seu país, amb la llibertat guiant el poble, donarà testimoni de la seva adhesió als ideals de llibertat i justícia d'aquells anys. En el quadre que exalta aquells dies de juliol, hi ha un entusiasme sincer i un significat polític ambigu. Per a de la Croix, i en general per a tots els romàntics, la llibertat és la independència nacional. En aquest quadre, la dona que porta la bandera és alhora la llibertat i França. I qui lluita per la llibertat? Gent del poble i intel·lectuals burgesos. En nom de la llibertat pàtria, s'assegella la unió sagrada dels descamissats del poble amb els senyors del barret de copa. La figura al·legòrica és és una barreja de realisme i retòrica, una figura ideal que, per aquesta ocasió, s'ha vestit amb els pàrrecs de la gent del poble i que, en comptes de l'espasa simbòlica, empunya un fusell reglamentari. La composició Respecte a la composició, és fàcil remuntar-se a la font. El rai de la medusa de Jericol Com el del rai, el pla de base és inestable, fet de vigues soltes, la barricada. I des d'aquesta inestabilitat neix i es desenvolupa, increixendo, el moviment de la composició. Com en el rai, les figures formen una massa que puja, que culminen en una figura que agita alguna cosa. En Jericol, un drap. Aquí, una bandera. Com en el rai, en primer terme, hi ha els morts caiguts cap enrere coincideixen fins i tot en alguns detalls atrosment realistes. El pubis el descobert d'un cadàver, un mitjó caigut d'un altre. També és idèntica la manera de sostenir i subratllar el gest culminant, acompanyant-lo a dreta i esquerra amb el braç aixecat de dues figures. Analitzades les analogies, passem a les diferències. De la Croix inverteix l'esquema compositiu del rai, inverteix la posició dels dos morts del primer pla i també la direcció del moviment de les masses, que en el rai va de davant cap enrere i en la llibertat ve cap al davant. Per què aquest canvi en la direcció del moviment? Aquesta inversió fa desaparèixer tot el que hi havia de clàssic en el quadre de Jericol. Ja no hi ha el luminisme de Caravaggio sobre els cossos molt modelats, gairebé com si fossin de bronze, sinó un perfilament de les figures de Basllum sobre el fons encès i fumejant. Ja no trobem la unió dels cossos entrellaçats, sinó un aïllament de les figures principals. I de la duresa ofensiva de les notes realistes no es puja una solemnitat clàssica, sinó que es descendeix a la caracterització social de les figures per a demostrar que nens, joves, adults, obrers, Camperols, intel·lectuals, soldats legitimistes i rebels són part del poble i que la bandera tricolor els agermana a tots. És justament amb el romanticisme de Delacroix quan l'art es deixa d'orientar cap allò que és antic i es comença a proposar el fet de ser del seu temps.